fa pujada. Les pedres que puguis. Ah, vinga, estem pujant cap a la pedra, al coll del barret. Aviam si desfordem. Què ho dubtes? No, no, no. El dia...
Va, nois, hi som. Ara sí. Ara ja som a l'altre. Hem pujat el coll del Cabret. Apa, ja hem fet l'hora, la nord pel Verdet, ha anat bé, i ara a buscar un bon dinar, que és el que ens fa falta, un bon sopar, ja en parlarem.